Me ha ayudado a decidir qué estudiar. M'ha semblat molt completa i amb gent molt dedicada i amb moltes ganes d'ensenyar-nos. Molt bona combinació de teoria i pràctica. M'ha semblat de gran ajuda per aprendre un ofici nou i tenir més possibilitats a l'hora de trobar feina. Me dio la oportunidad de conocer gente. Tot el que ens s'ensenya aquí no ho veus en la carrera, és a dir, la teoria i la pràctica són dues coses que a vegades no van molt lligades en els estudis i aquí, sobretot la part pràctica, és excel·lent. Crec que ha estat molt acertada perquè et permet aprendre molt ràpidament ja que és molt pràctica. El que més valoro dels programes singulars és que et permet aprendre allò que vols estudiar de forma ràpida i eficaç i no només això, sinó que també et permet acabar treballant en el sector. És l'atenció personalitzada que ofrecen. El que més valoro dels programes singulars és el grup que hem fet entre tots nosaltres. Recomanaria personalment el projecte Singulars a tota aquella gent que no sap si seguir estudiant o accedir al món laboral, perquè a mi m'ha ajudat molt quan em trobava perdut. És un programa molt interessant que m'ha ajudat molt a mi a nivell personal i a tenir les idees molt més clares. Recomanaria el programa Singular perquè et formen professionalment i t'ajuden a trobar un treball. Vaig decidir apuntar-me al projecte Singulars perquè vaig perdre el meu treball a causa de la Covid-19 i volia aprendre una nova professió per poder tornar al mercat laboral. No em sentia capaç d'aconseguir les meves metes i vaig trobar solucions al projecte Singulars. Ho veia una idea molt interessant i ho vaig veure una oportunitat per mi mateix. Penso que m'ha proporcionat una gran oportunitat que no hagués tingut d'altra manera i m'ha aportat trobar el que realment m'agrada estudiar i dedicar-hi el meu temps. Aquest programa m'ha aportat oportunitats laborals i sobretot m'ha tornat una focalització que havia perdut durant aquest temps. Me sentía perdido y sentía que no aprovechaba el tiempo. Ahora tengo nuevas metas y objetivos para el futuro. La paraula amb la qual definiria el programa Singulars és futur. Futuro. Oportunidades. Conectar. Eficient. Coneixements. Una nueva experiencia. Seria Productiva. Conocimientos. Innovador. Aprendizaje.